Evangeli segons Lluc, capítol 12, versets del 35 al 48. Els servents. Manteniu-vos en actitud de servei, amb la roba de treball i amb els llums encesos. I vosaltres preneu com a model aquells homes que s'estan esperant quan tornarà el seu amo de les noces, per tal de poder-li obrir només que arribi i truqui. Sortosos aquells criats que l'amo en arribat trobi desperts. Sí, us ho asseguro. Es posarà la roba de treball, els farà seure a taula i es posarà a servir-los personalment. I si els troba fent així, tant si arriba a mitjanit com més tard encara, sortosos d'ells. Sapigueu això: si l'amo de la casa sabia a l'hora que havia de venir el lladre, poc es deixaria foradar la casa. També vosaltres estigueu a punt, perquè el fill de l'home vindrà a l'hora que no us penseu. Pere li fa: Senyor, aquesta instrucció la dius per nosaltres o també per tothom? I el Senyor va respondre: Doncs, qui és l'administrador fiat i de seny que l'amo posarà d'encarregat de tot el seu servei per distribuir la ració de menjar al seu temps? Sortós aquell encarregat que l'amo trobi actuant així quan arribi. Us dic de debò que el farà encarregat de tots els seus béns. Però si aquell criat es deia dintre seu: l'amo triga a venir, i es posava a maltractar els criats i les criades, a menjar, a beure i a embriagar-se, vindrà l'amo d'aquell criat el dia que no s'ho espera i a l'hora que no sap, i en farà xixines, que n'és la sort reservada als irresponsables. El criat que coneix la voluntat del seu senyor i no prepara res ni actua d'acord amb el que ell vol, rebrà moltes vergassades. En canvi, el qui no la coneix i fa coses que mereixen càstig, serà poc castigat. S'exigirà molt d'aquell a qui s'ha donat molt, i al qui l'han confiat molt li reclamaran molt més.